aquesta acadèmia va néixer l'any 2008 i van començar ja amb bastants nens i la veritat és que cada any suposo que tot té a veure el treball dels professors, que són molt, molt bons professors i tot el centre, tot el grup, tot l'equip, que realment cada any anem pujant amb alumnes, amb el número d'alumnes, i ja portem doncs 8, sí, quasi 9 anys. Llavors l'any passat vam decidir obrir l'altra acadèmia per oferir els mateixos serveis a Roquetes. Bueno, nosaltres en un principi comencem amb nens des de P3 fins a adults. Llavors, bueno, distinguim els de P3, P4 i P5 en un grup, perquè encara no saben escriure, no saben llegir, llavors és tot més... Més de llocs, més de cançons, més intentar que tinguin una miqueta més de vocabulari, no tanta gramàtica. I després, ja a partir de primer, doncs ja treballem d'una altra manera, ja són uns llibres més específics, fan gramàtica, fan reading, fan listening, i bueno, el nostre objectiu mínim és que es treguin el FERS, que és la titulació que demanen quan vas a la universitat o quan vas a buscar una feina, et demanen aquest títol. Els adults és igual. Treballen des d'un nivell inicial fins a un nivell a l'upper intermediate, i ja fan el FERS. Tenim professors que siguin nadius, però sobretot el que ens interessa és que siguin professors. Professors amb filologia anglesa, perquè aquests professors sí que són professors, saben ensenyar l'anglès. Els petitons des de P3 fins a segon de primària, a part de fer les classes els dies que vinguin, venen dos dies a la setmana, dos horetes, dos... A part dels dissabtes, a l'Acadèmia de Cambridge de Cubelles, que és el primer any que ho estem fent, venen els dissabtes. Llavors els dissabtes són jocs, activitats, manualitats, tot això en anglès. Portem dos anys fent el casal d'aquí de Cubelles al Camping La Roda, i que està cunit, i la veritat és que funciona molt, molt bé perquè, bueno, estan a plena naturalesa, n'hi ha moltes ombres, els nens fan un munt d'activitats, tenen platja, tenen piscina. Aquest curs escolar ens han donat els tres col·legis que hi ha aquí a Cubelles, tant el Charlie River com el Vora del Mar i el Maricel. Ens han donat un extra que fa a l'Ajuntament, bueno, perquè n'hi ha poquetes horetes d'anglès, doncs l'Ajuntament ha fet una inversió en cada col·legi d'un curs, el que volgués el director al centre, que veiés que tenien menys anglès, doncs per fer classes d'anglès. Llavors aquest projecte ens han donat a nosaltres i la veritat que estem molt contents i estem treballant als tres col·les, no de manera extraescolar, sinó dintre de l'àmbit del col·le, de l'horari escolar.